El president del Partit Popular, Pablo Casado, ha donat suport als candidats de la formació de les Balears. Ha assegurat que i el company, Llorenç Calmés, Mateu Isern i Rosa Estaràs tenen experiència en la gestió i el millor programa per a les illes. En aquest sentit, Casado ha assegurat que el pròxim 26 de maig hi ha molt en joc. També nos jugamos el contrapeso a un previsible gobierno de la izquierda que lo que quiere es volver a pactar con los comunistas de Podemos y probablemente con los independentistas de Esquerra Republicana. Y que si mandamos un mensaje muy claro el 26 de mayo de que no tiene patente de corso, de que no tiene carta blanca para hacer lo que quiera, a lo mejor se plantea sus pactos electorales. El candidat del PP a la presidència del govern s'ha compromès a recuperar la llei turística per modernitzar la planta hotelera. Company assegura que si governen donaran llibertat enfront de les prohibicions de l'executiu del pacte. A més, ha demanat a Casado un millor finançament per a les Balears. Necesitamos todo vuestro apoyo, vuestro empuje. Seguimos necesitando que allí en Madrid reclamemos un régimen especial para las Baleares como toca, digno, dotado económicamente como toca y no una miseria y un engañabobos que es lo que nos envió Pedro Sánchez con la señora Armengol hace unos escasos meses para que aquí la señora Armengol pudiese vender una burra. Pablo Casado ha fet referència a l'incendi de l'edifici ocupat d'Eivissa i ha assegurat que la primera mesura que duran al Congrés és la llei antiocupes. També ha recordat que la seva formació promou una baixada d'impots i la llibertat d'elecció de la llengua vehicular a les escoles. El PS i PSOE es compromet a impulsar un pla de control d'hores de feina i un altre de lluita contra la bretxa salarial. Per evitar situacions de discriminació es preveuen més de 1.000 accions de supervisió a les illes durant els pròxims 4 anys. Un anunci que han fet la ministra de Treball en funcions, Magdalena Valerio. Que és fonamental en un país para que haya paz social y para que haya estabilidad, que haya cohesión social, que haya redistribución de la renta y de la riqueza, que hay que eliminar la pobreza. Per fer-ho possible, aprofitaran l'augment de 833 nous inspectors previstos a tot l'Estat. La ministra de Treball ha donat suport als candidats socialistes d'Eivissa i ha fet una crida a aturar l'extrema dreta. Donde los demócratas paramos a la extrema derecha en las urnas, les hemos parado, pero hay que seguir parándoles en las urnas. També ha defensat el registre de jornada laboral. Hay algunos que se resisten a que esté controlada la jornada de los trabajadores y trabajadoras para que no se hagan contratos fraudulentos a tiempo parcial, que son contratos a tiempo completo como la copa de un pino, no les gusta a algunos y algunas, pero a los trabajadores y trabajadoras sí. Hem de continuar cridant a la mobilització exactament igual. No està fet. És el missatge de la ministra de Política Territorial en funcions en la presentació dels candidats municipals del PS i PSOE a Llucmajor. Meritxell Batet els ha demanat que no baixin la guàrdia perquè el 26 de maig es revalidin el resultat de les generals. No hi ha millor defensora de les Illes Balears que Ana Francina Armengol. Batet s'ha compromès a reprendre les negociacions de la part fiscal del règim especial de seguida que el govern d'Espanya estigui conformat. El candidat d'Unides Podem a la presidència del govern ha presentat la seva proposta energètica davant la central tèrmica de Mahó. Hacer una apuesta firme por energías renovables y alternativas que nos eviten la dependencia que tenemos de los combustibles fósiles. Lo decimos porque nosotros precisamente vamos a ser la garantía de que se van a impulsar durante esta próxima legislatura, en la que necesitamos tener 4 años más de gobierno de progreso en Baleares, la apuesta absoluta por la autosuficiencia energética y porque esta energía proceda de energías renovables. La candidata d'Unides Podem al Consell de Menorca, Cristina Gómez, ha recordat la importància de l'eficiència energètica als habitatges. El quilovatio más eficiente es aquel que no se consume. ¿Qué quiero decir? Primero, ante todo, eficiencia energética. ¿Cómo lo vamos a conseguir? Estamos ya metidos, como Consell Insular, en el grupo de trabajo del Ministerio de Fomento de proyectos de rehabilitación energética de parque residencial, público pero también privado. Este es el futuro. Además, generador, es un nicho de ocupación y de empleo. Estaba
Més per Mallorca es compromet que cap pacient esperarà més de 180 dies per una intervenció quirúrgica ni tampoc més de 60 dies per una consulta o prova. El candidat a la presidència del govern, Miquel Ensenyat, ha explicat que serà possible transformant la sanitat pública amb més professionals i centres especialitzats. I això passa sobretot per reforçar aquesta xarxa d'hospitals, el que dèiem sociosanitaris, és a dir, que van adreçats sobretot en aquelles persones que han d'estar ingressats d'una manera de llarga durada, no? D'una manera continuada i que moltes vegades fan o provoquen saturar els hospitals, diríem, de referència. Antoni Noguera rep el suport de més de 130 persones de diferents àmbits en un manifest que reclama que continua sent Balda de Palma i pugui continuar la transformació de la ciutat. Noguera reconeix que ha estat un honor haver pogut frenar pressions i atacs de sectors econòmics que només volien mirar pels interessos particulars i no els dels ciutadans. Estem fent com a de Palma una obra col·lectiva, però una obra col·lectiva que la fa tothom, no? I que tanta gent s'impliqui en aquest suport, en aquesta llista de persones que han fet d'aquesta ciutat millor, per jo és una alegria indescriptible. Amb aquesta demostració, cuinant un frit de matances, el PI ha volgut posar de manifest la diferència de preus dels mateixos productes comprats a les illes o a la península per mor de la insularitat. Els productes per elaborar aquest plat, comprats aquí, han costat 52 euros, mentre que a la península n'haurien costat 44. Si això aquí és un 14, a Formentera pot ser un 22. I a Eivissa perfectament és des de 8 a 9. I a Menorca des de 8 a 9. És brutal. És brutal. Per què no poden tenir la mateixa compensació en segons quines coses que és el transport de mercaderies que pot tenir les Illes Canàries? Per això el PI reclama que es compensi el 100% del transport de mercaderies per via marítima i que s'inclogui el RAIP. Actualment les Balears aspiren com a màxim al 65%. El PI només pot fer un pacte, en això qui sigui, si se comprometen en això. Si no, no val la pena. També reclamaran la modificació de les ajudes europees per incrementar les que reben actualment. Per alleugerir la pressió fiscal a la classe mitjana i treballadora i davant la seu de l'Agència Tributària de les Illes, Ciutadans proposa reduir el tram autonòmic de l'IRPF, també bonificar l'impost de successions i donacions entre familiars directes i la reducció a la resta de parents. Les herències de negocios familiares y de explotaciones agrícolas familiares no pagarán impuestos. No queremos que ningún ciudadano de Baleares deba renunciar a ninguna herencia. El candidat del Partit Socialista al Parlament Europeu, Josep Borrell, ha assegurat que la supervivència de la Unió Europea depèn de la unitat dels estats membre. En aquest sentit, Borrell ha afirmat que el projecte europeista està amenaçat per diferents fronts. Le han salido muchos enemigos. Adversarios, empezando por el propio presidente de los Estados Unidos, que en día sí, día también cuestiona el proyecto europeo. Putin, algunos gobiernos de la propia Europa. Josep Borrell també ha fet referència a l'extrema dreta i a la immigració, el problema que, segons ell, més divideix. El candidat socialista aposta per una immigració regulada. Assegura que Europa, amb una baixa natalitat i una població envellida, ho necessita. Y ahora nos toca recibir, porque lo necesitamos, a los excedentes de población de países en retraso de desarrollo. Pero tiene que ser una inmigración regulada, porque de lo contrario se volverán a despertar los fantasmas del pasado, el rechazo al diferente, la xenofobia, el racismo y la dislocación social. El socialista també advoca per harmonitzar la fiscalitat entre els estats membre, salvar la política agrària comuna, desenvolupar el paper del comerç internacional i fer front a la dependència energètica i al canvi climàtic.